I ara, en aquests moments, saludem en directe per Ràdio Hospitalet i també per les persones que s'informin via Facebook a la Laia Gil de l'Espai Jove. Molt bon dia. Bon dia. Què tal? Bé. Avui, potser una mica més tard de l'habitual, però saps que a vegades la Laia... la Laia diu, no importa, no passa res. Doncs en funció de les necessitats de la programació... Estem aquí al costat, sí. Què parlem de l'Espai Jove? Què destaques? Doncs esta setmana, o sigui demà, que és dijous, no? Avui som dimecres. Sí. Dijous anem una altra vegada a jugar amb les Blanques d'Anjou, amb un grup de dones Blanques d'Anjou, a jocs de taula. Molt bé. Suposo que jugarem al Rumi, que ja és un clàssic. Sí, que és el que més agrada, no? Sí. I no sé si voldran jugar també a cartes o amb algun altre joc. Que anàveu al casal d'avis, veneu una vegada al mes? No, ara no. Ara aquest trimestre vam triar... El grup de dones? Sí. Perquè llavors, les dues coses no pot fer. No, perquè llavors, ja trenquem molt la programació. Clar, nosaltres normalment els dijous fem pel·li crispetes. Llavors el que farem és, doncs, si este dijous no la posem, doncs la intentarem ficar o el divendres o el dissabte. Vale. Que moure una mica amb els dies que està un monitor que no... Vale, molt bé. Llavors, clar, més dies... Hem pensat a l'estiu, potser, segurament deixarem una tarda, que serà una tarda ja s'hi fixa per fer alguna activitat així. Llavors poder-ho fer cada setmana o cada 15 dies, o que no haguem de modificar res per poder... Per poder fer una activitat externa, diguéssim. Sí. Vale, molt bé. Doncs això de demà dijous. Sí. A partir de les 5:30 o així, pugem cap a... Tanquem l'Espai Jove i pugem cap a dalt. Molt bé. Un pis i estan allà tots a dalt. Sí. Vale. Més. Llavors, aquest dissabte el casal de joves de Vandellós el tindrem tancat. Perquè, com que són les festes de la Germandat i l'Associació de Joves organitza activitats i tot, normalment quan són les festes de cada lloc, tanquem. Molt bé. Perquè igualment no venen. Ja, perquè i evidentment hi ha molts actes i molt divertits. Vale, per tant, el divendres no, el divendres obrirem igual, perquè hi ha un parell d'actes, però no són de la franja d'edat. Molt bé. Però el dissabte sí? Sí. Vale, perfecte. Què més? Que queda un mes per marxar al càrting. Que queda un mes per marxar al càrting i què tal està d'acceptació per part dels joves? Bé, en tenen moltes ganes. Ens ha arribat un parell, em sembla, d'inscripcions amb el pagament i tal, però està allí. O sigui, encara hi ha moltes places per poder cobrir. Serà quan? Recordem el dia? És el 9 de juny, val 20 euros la sortida i es pot pagar fins l'1 de juny. Molt bé, o sigui, teniu encara 15 dies. Sí, bons. I doncs és per majors de 12 anys i que res que han de portar l'autorització signada. En l'autorització ja surt el número de compte, llavors van al banc o per internet o com vulguin, paguen i llavors ens porten el justificant i l'autorització. Vale, molt bé. I queda alguna gorra. Alguna. Ara ja sí que no em queda la caixa com venia aquests dies de... Ja, és aquest dissabte. No, en queda alguna, allò, no sé si he vist que en quedaven unes 5 o així. És aquest dissabte. Recordem que aquest dissabte celebra a PortAventura la festa de FANOC, que és una associació contra el càncer de nens i que necessita diners, recull diners, a banda perquè ells estan en investigacions del càncer infantil, també per una casa que diu la Casa dels Xuquilis. És una casa que molta gent coneix la de Ronald McDonald perquè li han donat molta publicitat, però és una casa molt similar per les famílies que tenen un nen de llarga estada en un hospital. És un trasbals que qui ha viscut això sap de què estic parlant. És un trasbals brutal perquè potser un sí que pot quedar-se amb el nen o la nena a l'hospital, però l'altre pare o els germans a vegades necessiten un lloc on quedar-se i econòmicament no s'ho poden permetre. Llavors aquestes cases estan molt bé perquè poden conviure, tenen un lloc on dormir, on dinar, on sopar, on dutxar-se, i llavors doncs, tot això es fa a base de subvencions. I aquests 21 euros que val la gorra et permet entrar al PortAventura el 12 de maig. El 12 de maig, que és aquest dissabte, que estarà cantant Pepet i Marieta i també un altre cantant que després ho buscaré. Fan moltes coses a banda de tindre oportunitat d'estar a PortAventura.
pugen es fan més espectacles. Sí, es fa un sorteig de premis, de molts premis. Dic estarem perquè jo estaré una estona amb ells també, perquè hi participo de manera activa des de fa molts anys amb aquesta associació. I doncs estarem fent un munt de coses per tothom que vulgui compartir un dia fantàstic amb aquests nens que han tingut la mala sort de contraure aquesta malaltia o de desenvolupar aquesta malaltia, millor dit. Doncs teniu una gorra del Desigual, xulíssima. Sí. Un munt de colors. Un munt de colors, 21 euros, la gorra, l'entrada a PortAventura i la pau interna de poder ajudar a gent que ho necessita. Sí. Vale, què més? Ja està. Ja està, els tallers habituals. Sí. Continuem amb els tallers habituals. Bueno, ja vam acabar els divendres el taller del de tu a tu. Sí, perquè la noia que ens el feia, està embarassada i ja està l'últim tram. I clar, s'agafa la baixa, no pot anar i vindre amb el cotxe. I el seu cos ja li demanava ves frenant. No pot estar una tarda aquí, una tarda allà. Molt bé. Llavors, els joves estan molt contents, no? Ja ha dit que quan neixi i se tranquil·litzin i tot, se normalitzi a casa, doncs... Recuperarà. Sí, i que vindrà presentant-se abans. Molt bé, o sigui, recuperarà aquesta activitat que està força bé, no? Sí. Va molt bé, s'ho passa molt bé. Sí? És una activitat que recordem una mica de què va? Ve aquesta noia, que és psicòloga, llavors és una mica... Es fa els divendres, també és un dia una mica clau, perquè els divendres hi ha una llei no escrita que el divendres no es fa res de classe, ni deures, ni s'estudia, ni res. Encara que tinguis una feina, és una llei no escrita que em sembla que tothom la fa. Sí, és antiga, Llavors sí, va molt bé, perquè venen per la tarda, és un grup tancat i els demanem que es comprometin, si que algun dia poden tindre alguna cosa, però que no vagin ara vinc, ara no vinc, perquè trenca molt el ritme de grup. I llavors és una mica, què ens preocupa, què ens ha preocupat aquesta setmana, o què m'ha passat, és que m'he enfadat amb no sé qui, o és que he tret una mala nota i no sé a casa com de tal, com... Llavors, entre tots, perquè sobretot al final acaba sent entre tots, busquem com una solució o com fer que aquest problema no sigui una bola tan grossa. Que a vegades jo m'he fet la bola tan grossa al meu cap i realment és una tonteria o en aquell moment m'està preocupant molt i després, vist en perspectiva, no és tant. És veritat. Doncs molt bé, això es recuperarà tan aviat sigui home. Sí. De fet, ja hem notat canvi amb els joves com que ja ho van començar el curs passat, ja com han evolucionat. O sigui, aquest any es plantejava alguna cosa i era com no, sí, però això ho has de fer així, això no sé què, això... Ells sols, i era com, això l'any passat, aquestes conclusions, amb aquesta resolució de conflictes tan ràpida, no arribàvem, llavors... Ha estat bé per veure... Molt bé, l'evolució també. Sí. Fantàstic. Ens hem donat les eines. Que d'això es tracta, no? Moltes vegades es tracta d'això, només de facilitar-los. Doncs, Laia, que alguna cosa més vols afegir? No. No? No. Vindrà la setmana que ve. Laia Gil, des de l'Espai Jove, vindrà la setmana pròxima per dir més coses. Recordeu lo del càrting? Sí. I que queden encara algunes gorres pel PortAventura. Gràcies i que tingueu bona setmana. Adéu. Adéu, bon dia.